setmana que ve amb els mans soc la Wilvin i ahir vaig comprar aquesta meravellosa caixa al Japon Shop que conté unes quantes coses dintre. I comencem. La primera no és japonesa, però who cares? Es veia deliciós. Són aquestes Oreos, sí, està bé, de birthday cake. Que estan bones. I em diràs, com ho saps? Perquè he intentat gravar aquest vídeo 3 vegades. Bueno, ens anem a provar, Ara serà difícil agafar. Bueno, potser a la càmera no s'aprecia, però té molts de colorins per dintre i és super bonic i super... oh, super kawaii. I anem a provar. El gust s'ha de dir que és molt bo. O sigui, té gust a pastís, literalment a pastís. Està? Li posaria jo un 9,5. No li fico un 10 perquè... no. Ho sento, soc molt crítica. Següent producte. Els típics Pokis que veuràs a tot arreu a Japó. Sí, són els Mikados d'allà. L'únic que allà tenen una àmplia varietat molt guai. I aquí només tenim 3 o 4 gustos. Que tots són xocolata. En canvi, aquests són de maduixa. Anem a provar. És com si agafessis una galeta, saps, i els introduïssis amb un iogurt de maduixa. Puta caixa. Però estan més bons. No sé com explicar. És que té un gust com molt dolç, és molt bo, està molt bo. N'haig de comprar més. Molts més. Em tornaré una gorda dels Pokis. Evidentment això té un 10. Anem amb el següent producte. Això encara que no ho sembli és un KitKat, vale? Un mini KitKat. Sí, jo vaig llegir KitKat, però resulta que abans ficava mini. No vaig llegir la part de mini. Soc rossa, com podeu veure. I em diràs, i per què vas comprar un mini KitKat? Dic, perquè és de moniato. I m'agraden els moniatos. Estan molt bons. I allà es mengen molts moniatos. I realment té gust a moniato. KitKat de moniato. Altament recomandat a les persones que els agraden el moniato. Si no, no el proveu, no us agradarà. Aquesta calaix. Jo li fico un 10. Proseguim. Ah, sí, perdó, el tenia al revés. Està obert, ja ho sé. Estalvieu-vos els comentaris. Són en plan sugus però de soda. En plan refresc. Sí, són molt originals al Japó. Ja no saben què inventar-se i no som aquí. Tadà! Em volen nerviosa. Costa de mastegar, tot sigui dit. Té com un gust cítric, bastant bo, però té com un regust a sabó. No, en sèrio, no. Està bo, però té un gust a sabó, un regust. Sí, és molt estrany. I cada vegada que menges té més gust a sabó. Però està bo, Li fico un 7. I anem per l'última cosa comestible. Els mochis de taro. I us preguntareu, què és el taro, Violeta? Què és el taro? És una fruita, bueno, no és una fruita, és com una arrel, una cosa rara semblant al moniat. Però es diu taro. Espera. Agafaré el que ja he mossegat, Espero que no us importi. És que fa molt mala pinta. No me jodes, fa mala pinta. Té un gust familiar i no sé què és. Ja ho veuràs, prova. Prova. No. Sí, no. té, prova. Que no. Prova. Que no. Prova. No. Digue'm de què és. No. Que té un gust molt familiar i no Que sé és igual, que no el provaré jo. A mi no m'agrada, ho sento. Que té igual, però és que no ho has provat.
És que ni m'agrada ni m'agrada, està en un punt neutral. És que és molt raro. És que segur que si vosaltres ho provéssiu, em sabríeu dir de què té gust, perquè és tan familiar aquest gust. En fi, anem a passar a les begudes. Això té un 0. A veure, no està dolent, però no us ho recomano. No fa falta que us deixeu diners en això. En l'altre sí, en tot l'altre sí, en allò... No. Anem per les begudes! Yay! Comencem amb el refresc de meló. Que està molt bo. Agafo la porta i me'n vaig, o sigui. No em facis riure ni jo mentre es bec. És que està tan bo. Tindria un fill amb això. Està molt bo, vale? O sigui, literalment té gust a meló amb gas. O sigui, és molt bo. Li donaria un 9,9. No sé, li falta alguna cosa, però li donaria un 9,9. Ara passarem a la Fanta de pinya. Hòstia, aquest matí quan he gravat m'ha costat dir molt pinya, Ara no. Coses de la vida. Té gust a pinya, tot sigui dit, perquè és Fanta de pinya. Així no tindríem un problema. Però li falta alguna cosa. No m'ha convenç. Li falta més sabor, més gust, o com es digui. Li ficaria un 8 o un 7,5. Però està bo. Després passarem a la Fanta de raïm. Ai, que quasi se'm cau. M'havia vist a terra. De raïm! És molt típic en allà. O sigui, en cada cantonada veureu una màquina expendedora d'aquelles. Trobareu això. Però amb ampolla. Més gran. Putos drogadictes a la Fanta de raïm. Té com un gust a... És lila, per cert. No us ho puc demostrar, però és lila, feu-me cas. Té com un gust a xarop. De regust té com un gust a xarop. Però està bo. Està bo, està bo. Li ficaré un 7, va. I ara anem a l'últim de tot. Ui! És un refresc de síndria. Em fa recordar que quan era petita i menjava aquells gelats de síndria. Ai, la infantesa. Memorisco amic. Només diré una cosa. Adeu Coca-Cola Cherry. Ja no ets la meva beguda preferida. Tinc una nova.